Ventós pensava que d'alguna manera Catalunya i Espanya estan posant en evidència gran part dels seus també dimonis íntims, no? Si vol, això en parlem a la part final, però està passant una mica això, no? Estem descobrint aquests dimonis íntims amb els que hem estat convivint tant de temps i que ha arribat un punt que han de ser expiats, no? No sé, fets explícits. Perquè mentre són tàcits, jo d'alguna manera, i per dir-ho paradoxalment, vaig començar a escriure sobre la violència de Catalunya fa 14 anys, jo no sé quan. 99? Sí, però sí, tres llibres diferents sobre això. Però un dels motius era entendre'm amb aquesta gent. Perquè jo crec que amb la situació que hem estat, ha tret el més lletjot d'ells i de nosaltres, és a dir, de Madrid i de Barcelona. El ressentiment d'aquí, la prepotència d'allà, tot això, la cosa fota banda d'excrement, tot que deia aquell, ha anat adquirint una dimensió fumuda. Llavors, per entendre'ns, jo dic moltes vegades, per abraçar-se hem de ser dos. Mentre estem colats, mentre estem... jo no puc ser solidari si estic soldat. Si estic soldat amb tu, estic soldat. I què és a dir? Soldat també vol dir soldat de l'armada. Ser un soldat que saludes o estar soldat amb tu ens dona una proximitat promíscua, neguitosa, neguitejant. I en aquest sentit hi havia una espècie d'acord que nosaltres demanàvem que ens entenguessin. Ells deien, oh, ja ens interessa molt, si us vull entendre, tan simpàtics que éreu, ara com el putxó d'este, ara us hagués mort no sé com. I nosaltres no, doncs hem d'explicar. Jo vaig defensar que el que calia fer és posar-los amb ells. No, jo estirar-me al divan del psicoanalista i dir el que me passa. No, no, què els passa amb ells? Com és que em neguitejo tant? Com és que, a més, en tres setmanes o tres mesos, de cop ha canviat el paradigma i d'aquella actitud una mica perdona vides. Estos catalans no són com els bascos, estos... el que piden és un poc de piste, com un poc de piste ja, tira per davant. I la frase d'un amunt que he citat tantes vegades, estos catalans que se venden l'alma per un arancel, aquests entre el piste i l'arancel callen. Llavors tenien el problema del terrorisme basc. I el català tenia aquesta actitud paternalista, comprensiva. Llavors jo deia, hem de fer el gir del conill. Sabeu com és el gir del conill? Quan el gos que persegueix el conill se li apropa massa, el conill fa una cosa molt intel·ligent i es fa, jec, gira, inverteix l'allò i el gos, que té un punt de ser més fort, o que els dibuixos animats es veuen molt bé, se'n va així. La frenada aquella. La frenada. Doncs hem de fer això. Ara que ells comencen a ser nacionalistes, perquè clar, com que l'Estat no funciona com funcionava, no dona el que donava, la gent, no per motius sentimentals, sinó, a més, amb motius sentimentals, amb motius pràctics, escolta, quin és el dol d'és? A què renuncio? A canvi de què? Doncs bé, ara doncs cal que ells se n'adonin que no podem viure soldats. No podem viure soldats i no així ens volem abraçar. Jo és que tinc un llibre sencer, ja no sobre l'Espanya, sobre la Hispanidad, i no tancant-la, defendent-la, com els amics meus m'he posat a caldo, o sigui, però com tu, vaig guanyar el Premi Espejo d'Espanya, amb el Fraga, en el tribunal, que tinc una història oscura, i n'estic molt content, perquè aquesta gent ja diu, escolta, tu, és per els sentiments, per l'àrea, no, no, és també admiració, i el que tenim del castellà, el que tenim de... carai, tenir el castellà, és a dir, jo cada mañana me levanto y rezo, gracias por tener el castellano, además, que me jodió, porque cuando... hay un lenguaje L1 que dicen los lingüistas, que diuen els lingüistes. Quan tens un llenguatge L1, que és el de la mar, el par, el berenar, tal, i un altre que és parlar de l'àtomo, i són diferents aquests llenguatges, sobretot per escriure, tu ho entendràs, Josep, a l'escriure no aconsegueixes barrejar el llenguatge col·loquial i el llenguatge oficial. El llenguatge de carrer i el llenguatge tècnic. I això... és fumut, molt fumut, això que també ha tingut uns costos, fins i tot lingüístic, però de totes maneres, a més, com, para'm com ho vulguis, com podem no crispar-nos,
part de l'independentisme és també comprensió de les raons de l'altre. Jo, nosaltres en tenim unes, valga en Déu si les tenim, i altres veu, però és que vosaltres, jo entenc que un país que el més important, que les coses més importants que ha fet, va unificar amb la lluita del Mont Moro, va unificar i va sortir cap a Amèrica 70 anys abans del Mayflower, que els anglesos, quan el Mayflower va arribar allí, els protestants, els aquells que acabaven fugint, es trobaven que ja els espanyols havien fet una Universitat de Mèxic. O sigui, Espanya va ser el primer que va fer aquesta transformació dels aristòcrates en cortesans, la unificació aquesta. Després va ser el protagonisme de la revolució geogràfica que hi ha hagut al món. Les bèsties que es van llançar i després de la colonització lingüística que fa que jo pugui parlar amb un colombiano amb uns nivells de complicitat que no sé qui són, perquè és diferent que encara que parlés perfecte de l'ucranià o com se'n digui, no ho aconseguiria. Tot això són les medalles que tenen. Unificamos els Antilles Canàries, salimos a l'Amèrica Canària, i dimos la revolució geogràfica, nosaltres tenim un llenguatge que és la ratanotxa, que és el tercer llenguatge del món, el quart. Això pot estar legítimament orgullós. Això és el català. No, el català. No sé què, però no sé què, el català. O esto de la Unió d'Espanya. Aquesta gent, si visquessin a Tarragona, vivirien bé, però aquí a Castella, per dedicar a vertebrar el país, que si no vertebres el país, t'has de fotre de gana, o de fred. Llavors, tot això que constitueix el que són, el que els agrada el que són, la legitimació del que són, nosaltres, no ens agrada, i per tant, nosaltres agrada una altra cosa. Jo penso que quan ens acabem de separar, si ho aconseguim, doncs aquesta altra cosa podria emergir, i no contra ells, de moment que sé contra ells, clar que sí, ens hem de barallar, acabar de barallar una mica, però jo espero que sigui fi de bé.